Només recordar-vos que aquesta jornada s'està fent des de l'any 2003 amb un èxit molt gran i crec que bàsicament l'èxit és degut a dos punts. Un, l'acurada tria de temes que el CREAF i l'SHQNS fan any rere any i la col·laboració de les tres entitats. En aquests moments de crisi pressupostàries i totes aquestes coses que ens afecten, l'ajuntar societats científiques és el que permet desenvolupar actes com el d'avui. I en aquest sentit voldria agrair doncs, tant l'SHQN com el CREAF la col·laboració que ha mostrat durant tots aquests anys. Doncs res més, benvinguts i espero que les jornades us siguin molt de profit. Gràcies. Gràcies, Josep. Jo crec, com diu el Josep, és veritat que jo com a representant del CREAF per mi és un honor poder presidir una altra vegada aquesta jornada, ja portem 15, i crec que el tema fonamental per mi és que, o 14, crec que el tema fonamental és que no és que les societats únicament es reuneixen i fan coses conjuntes, que ja és molt important, sinó el fet de que esteu sempre vosaltres aquí per donar-li cos a aquesta jornada. El fet de que sempre tinguem un èxit de públic immens, que l'Anna mai sàpiga si hem d'obrir una altra sala o no, doncs això és un senyal de que vosaltres esteu fent donar un sentit a aquestes jornades i per tant jo crec que això és fonamental. I aquesta jornada és especialment interessant, perquè ja sabeu que aquestes jornades no són unes jornades estrictament científiques, sinó que sempre hi ha una connexió entre la recerca i la gestió per veure quins aspectes de la recerca es poden després traslladar a aspectes de gestió o inclús a nivell empresarial en alguns casos. No? En aquest cas, evident, és molt obvi, el tema de les espècies invasores és un tema científic per excel·lència i com veureu en els primers ponents, doncs així ha sigut sempre, però també és cada vegada més és un tema que preocupa les administracions, que preocupa la gestió i que per tant jo crec que també per molts de vosaltres el conèixer com es poden gestionar les espècies invasores forma part d'un dels aspectes que més us poden ajudar a plantejar aspectes de gestió en algun dels aspectes dels àmbits en els que podeu treballar. Com deia Josep, també seré molt breu, jo crec que el més interessant és sentir el programa, però torno a dir el mateix, agraeixo a tota la gent que ha organitzat la jornada, el Maria Àngels, tota la gent de les institucions, també evidentment a la gent de comunicació del CREAF, als organitzadors del comitè, de l'Emili, del Joan, del Santi, el Dani, tots vosaltres creu que he aconseguit crear una jornada com aquesta, en la que, com ja us deia, jo crec que al llarg de la jornada tindrem pues algun problema d'espai, precisament perquè hi ha molta gent apuntada, però benvingut sigui aquest problema. Jo crec que l'important és que sentir totes aquestes ponències i poder aprendre totes aquestes coses que ens interessen les espècies invasores. Res, moltes gràcies a tots una altra vegada i fins l'any que ve, també. Bé, doncs bon dia a tothom. Tampoc em vull allargar massa. Jo com a president de la Institució Catalana d'Història Natural senzillament reiterar l'èxit d'aquesta fórmula, que ja van 14 edicions d'aquesta col·laboració entre el CREAF com a centre de recerca i dues societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans amb una vocació científica i també naturalista i que permet doncs, que els científics surtin de la seva acadèmia i s'acostin més al món més al naturalisme i de la gestió. Senzillament, doncs, jo faré un petit repàs de l'estructura de l'acte i seguidament ja donarem pas a les primeres intervencions. Com sempre, tenim una jornada organitzada en tres blocs, un primer bloc de tres xerrades, que precedirà la pausa cafè i que serà moderada per l'Emili García Bertú de la Universitat de Girona. Després de la pausa cafè tenim un altre bloc, en aquest cas una mica més llarg, de cinc xerrades, que serà moderat per en Dani Sol del CSIC CREAF. I després tenim un dinar i després de dinar ens trobem un altre cop a les 3 de la tarda per encarar una taula rodona que moderaré jo mateix. A tot aquest que pugueu, us recomano doncs, que assistiu a tot aquest, a la major part a tots els actes del matí i també doncs, a aquesta taula rodona a la tarda en la qual intentarem concretar les coses que hem anat desgranant durant aquest matí. I sense més dilacions, doncs, passem a començar les jornades. Gràcies. A tothom, doncs, com ha dit en Joan, jo moderaré les tres primeres sessions. Intentaré avisar
els conferenciants, quan faltin 5 minuts per acabar la xerrada, si va una mica abans hi haurà més temps per preguntes, i si no, doncs, en principi ens han dit que ens havíem d'ajustar una mica el temps, o sigui que si us allargueu una mica més, doncs no hi haurà temps per preguntes. El primer conferenciant és en Dani Sol, que és investigador al CSIC, en el CREAF, i ens parlarà de què caracteritza una espècie invasora d'èxit. Molt bé, moltes gràcies. Poseu la xerrada. Bé, jo us vull parlar de què és el que fa que una espècie sigui bona invasora, que és una qüestió important des d'un punt de vista acadèmic, perquè el procés d'invasió és un procés important o central en ecologia i en evolució, però també perquè si som capaços d'entendre com funciona el procés d'invasió, també podem predir situacions on hi ha un risc elevat que una espècie es pugui establir i acabi impactant sobre l'ecosistema. I els ecòlegs s'han preguntat des de fa molt temps què fa que una espècie sigui bona invasora. El Paul Ehrlich, l'any 83, va publicar un article on es preguntava què distingia els vertebrats que són bons invasors dels que són mals invasors. I va fer una taula en la que suggeria una sèrie de característiques que haurien d'identificar els bons invasors, com ara característiques relacionades amb la seva àrea de distribució, la seva abundància, la seva amplitud de dieta, i també característiques com la seva estratègia vital i el seu comportament. Però quan Ehrlich es va dedicar a buscar evidències per aquestes teories, el que va trobar és que hi havia poc suport, i la conclusió de l'article és que no es podien fer prediccions acurades de les invasions biològiques. 30 anys després ens podem preguntar si hem progressat en la nostra comprensió del procés d'invasió. I en aquesta xerrada el que us vull intentar explicar és que per entendre el que fa que una espècie sigui bona invasora, el que hem de fer és utilitzar la teoria d'estratègies vitals. La teoria, les estratègies vitals, com la majoria de vosaltres sabeu, determina com els organismes distribueixen el seu temps i l'energia en créixer, en reproduir-se i sobreviure, per maximitzar el seu èxit reproductor en l'ambient on viuen, i en fer-ho, això determina, per exemple, que hi hagi espècies grans o petites, espècies que tenen molta fecunditat o poca fecunditat, i també espècies que viuen poc temps o molt temps. I totes aquestes característiques vitals són importants perquè determinen la dinàmica de la població, determinen el ritme al qual les poblacions augmenten en nombre i també com fluctuen en el temps. I per tant, els ecòlegs, des de fa temps, han pensat que les estratègies vitals eren bàsiques per entendre l'èxit de les invasions, per entendre perquè hi ha espècies que són bones invasores. I una teoria clàssica és la teoria del creixement de la població, suggerida per Richard Lewontin fa més de 40 anys. I la idea d'aquesta teoria és que una espècie que presenti elevada fecunditat serà més bona invasora perquè podrà créixer més ràpidament i, per tant, evitar... Aquí hi ha pòndir, no? Sí. Per tant, podrà evitar el període on la població és molt reduïda i, per tant, molt susceptible a patir accidents demogràfics, el que s'anomena estocasticitat demogràfica. I aquesta teoria es basa en models matemàtics robusts, això es pot fer en models demogràfics estocàstics, no entraré en detall, però tot i la robustesa de la teoria, quan s'ha intentat validar empíricament, els resultats han estat molt més controvertits. Això és una taula de Blackburn i col·laboradors, que el que resumeix són treballs que han intentat validar la teoria en ocells, en base a dades històriques, introduccions històriques, introduccions del passat, algunes de les quals han tingut èxit, altres han fracassat. I el que es troben a Blackburn i col·laboradors és que quan comparen un nombre de característiques associades al creixement de la població amb l'èxit d'invasió, es troben que alguns treballs recolzen la teoria del creixement de la població, altres no troben cap efecte i fins i tot alguns la contradiuen. Per tant, ens podem preguntar com és possible que una teoria que en principi té una base sòlida, després quan s'intenta validar empíricament trobem dificultats. Una possibilitat és que cap dels trets que s'han utilitzat fins ara sigui un bon indicador de l'estratègia vital, no vagi associat al creixement de la població, però inclús quan utilitzem mesures molt més relacionades amb el creixement de la població, com el que es coneix com el creixement màxim potencial de la població, veiem que no hi ha cap mena d'efecte. I en un treball que hem publicat fa uns anys, el que
vam suggerir és que la teoria del creixement de la població té un nombre de deficiències, en particular dues deficiències importants. Una primera deficiència és que no té en compte els costos de la reproducció. Des de fa temps sabem que les espècies que presenten una elevada fecunditat ho fan amb un cost, i el cost és de viure poc temps. I això determina un eix que s'anomena eix de vida ràpida, vida lenta, on tenim en un extrem espècies que inverteixen en fecunditat però que viuen poc temps, i a l'altre extrem tenim espècies que, com els albatros, que tenen fecunditat molt baixa però en canvi tenen una vida reproductora molt, molt, molt llarga. I aquest eix, el reconèixer l'existència d'aquest eix, té conseqüències importants per la dinàmica de poblacions, perquè si bé és cert que les espècies de vida ràpida poden créixer en nombre molt més ràpidament que les de vida lenta, també fluctuen més en el temps per factors d'atzar, també per estocasticitat demogràfica. I això fa que també es puguin extingir com a resultat d'una d'aquestes fluctuacions. I el que suggereix això és que potser l'avantatge que tenen aquestes espècies en quant a la capacitat de créixer en nombre ràpidament es pot en part veure reduïda per aquestes fluctuacions estocàstiques. I quan comparem l'eix aquest de vida ràpida, vida lenta, amb el potencial invasor és una mesura de la capacitat de l'espècie d'establir-se en nous ambients basats en dades històriques. Quan fem aquesta comparació veiem que no hi ha cap mena d'efecte, és a dir, ni les espècies de vida ràpida ni les de vida lenta sembla que difereixen en la seva capacitat invasora. I la segona limitació de la teoria del creixement de la població és que es basa en el que s'anomena el paradigma de les poblacions petites, és a dir, assumeix que la principal ruta d'extinció d'espècies invasores és l'estocasticitat demogràfica, són els accidents demogràfics. I no té en compte la possibilitat que a l'estar en un ambient nou hi hagi un desajust adaptatiu que provoqui un creixement negatiu de la població. En un nou ambient, si l'espècie no està ben adaptada i a més l'espècie desconeix els depredadors que hi ha al nou ambient o els recursos que pot utilitzar, el més probable és que la taxa de reproducció disminueixi, la taxa de mortalitat augmenti i això generi un creixement negatiu. I la teoria del creixement de la població ignora aquesta segona ruta d'extinció que veurem més endavant, que és important. Evidentment sabem que els accidents demogràfics són importants en les invasions, i ho sabem perquè existeix una relació molt clara entre la mida de la població fundadora i l'èxit d'invasió. Això són també dades d'ocells basades en introduccions històriques, i el que podem observar és que quan alliberem entre 2 i 20 individus, la probabilitat de que la població s'acabi establint és baixa, però en canvi, si alliberem més de 200 individus, aquesta probabilitat augmenta de forma considerable. Però també sabem que aquesta relació que existeix entre la mida de la població fundadora, que s'anomena el propàgul, i la probabilitat d'establiment no és lineal, i arriba a un moment en què alliberar més individus no té cap mena de conseqüència a nivell d'augmentar la probabilitat d'establiment. I el que suggereix això és que els accidents demogràfics només tenen lloc en algunes de les introduccions històriques, però no en totes les introduccions. Hi ha una part important d'introduccions que no es veurien afectades per aquests accidents estocàstics i que, per tant, haurien d'explicar-se per altres mecanismes. I això es demostra amb aquesta gràfica. Com podeu veure en aquesta gràfica, quan la població fundadora és reduïda, les espècies que inverteixen en reproducció i que creixen ràpid tenen més èxit que les que no ho fan, i en canvi aquest efecte desapareix quan la població inicial augmenta. Per tant, si en molts casos els accidents demogràfics no són l'explicació del fracàs de les poblacions, hem de invocar mecanismes diferents. I l'existència de desajustos adaptatius pot ser una de les explicacions. Evidentment, aquests desajustos depenen del tipus d'ambient on l'espècie és introduïda. Si l'ambient és molt semblant a l'ambient original, o l'espècie té un nínxol molt ampli que se solapa amb el que troba en l'àrea d'introducció, aquest desajust adaptatiu serà menor.
però sabem que en molts casos el desajust és substancial. I ho sabem perquè els millors exemples i els més freqüents d'evolució contemporània s'han documentat en espècies invasores. I això ens porta a incorporar nous mecanismes a la teoria d'estratègies vitals. I un d'aquests mecanismes seria fins a quin punt l'espècie concentra l'esforç reproductor en uns pocs episodis o en molts episodis. La teoria, el que ens diu la teoria aquí és que distribuir l'esforç reproductor en molts esdeveniments és beneficiós en un nou ambient, en primer lloc perquè redueix la possibilitat de posar tots els ous en una mateixa cistella i, per tant, si hi ha un fracàs reproductor, que això tingui conseqüències importants per a la població que s'acabi extingint. A més, el fet de que el cost de perdre un avenç reproductor sigui baix també té conseqüències, perquè vol dir que saltar-se un avenç reproductor no té conseqüències importants per a la població, i això per una espècie invasora pot ser important perquè significa que quan arriba al nou ambient té temps per explorar les noves condicions de l'ambient i aprendre a utilitzar l'ambient de forma més eficient. I l'eix de estratègia vital de vida ràpida, vida lenta, no captura bé aquests mecanismes, no captura perquè hi ha espècies que poden distribuir l'esforç reproductor en molts episodis, no a través d'una vida llarga, sinó a través d'una reproducció més freqüent, com és, per exemple, el cas de les rates o dels coloms, que es poden reproduir diverses vegades en una mateixa estació reproductora. I una forma millor de quantificar aquests mecanismes és el que s'anomena el concepte de la del valor de l'aposta, que essencialment el que ens diu, amb aquesta mètrica, el que ens diu és fins a quin punt l'espècie concentra o distribueix la reproducció. En alguns casos el valor de l'aposta és molt elevat, vol dir que l'espècie concentra molt l'esforç reproductor i perdre una aposta o un event reproductor en aquests casos té un cost molt important per la fines de l'individu, però també per la fines de la població. I en l'altre extrem tenim espècies com els corbs i altres espècies que tenen un valor d'aposta molt, molt gran, que per tant el cost de perdre un avenç reproductor és més baix, i això es pot aconseguir no només amb una vida llarga, sinó també amb una reproducció més freqüent. I quan comparem aquest valor de l'aposta amb el potencial invasor, aquí sí que trobem un efecte clar. Les espècies amb un valor d'aposta més petit, com és d'esperar, presenten un potencial invasor més gran. I aquest efecte és molt robust, inclús quan incloem altres factors que sabem que poden afectar el procés d'invasió, el valor de l'aposta es manté com una de les variables més consistents en tots els models. Però també sabem que les espècies invasores no tenen èxit a tots els ambients, sinó que tendeixen a tenir més èxit en ambients pertorbats, en ambients modificats pels humans. En els ocells, per exemple, les espècies exòtiques tendeixen a tenir més èxit en hàbitats urbans. Això per diferents ciutats veiem que la tendència és que la proporció d'espècies exòtiques en relació a les natives sigui més alt sempre en els hàbitats urbans que fora de la ciutat. I això vol dir que si realment el valor de l'aposta té una influència sobre el procés d'invasió, també hauríem d'esperar que entre espècies natives, aquelles que utilitzen els hàbitats urbans, tinguessin un valor d'aposta més baix, i efectivament quan un analitza les dades es troba que les espècies que exploten els ambients urbans, aquí la E aquesta significa exploiter, que exploten els ambients urbans són les que tenen un valor d'aposta més baix. Per tant, els avenços que s'han produït en els darrers anys el que indiquen és que les estratègies vitals permeten predir l'èxit d'invasió, però que la relació entre estratègies vitals i èxit d'invasió és bastant més complex del que s'esperava. Però l'interès de tenir en compte l'estratègia vital en comptes de trets particulars és que són una forma d'integrar l'estratègia de l'espècie. És el que resumeix el complex adaptatiu que són els organismes. I evidentment l'estratègia vital és el resultat d'una sèrie d'adaptacions, d'adaptacions morfològiques, d'adaptacions fisiològiques, de comportament, que determinen que les espècies puguin viure més o menys o que puguin reproduir-se més o menys. Per tant, també és interessant, a banda d'investigar la relació entre estratègia vital i èxit d'invasió, veure quins són aquests trets que hi ha al darrere de l'estratègia vital, que poden ser en alguns casos especialitzats, en altres casos pot ser característiques més o adaptacions més generals. I un dels
de les adaptacions que hem estat investigant nosaltres en els darrers anys, intentant integrar-lo a la teoria de estratègies vitals, és el del comportament. I les raons són tres. La primera raó és que el comportament és una de les principals formes com els animals responen als canvis ambientals. Per exemple, moltes espècies són capaços de construir nous comportaments quan tenen un problema, com per exemple fer servir eines quan hi ha escassetat d'aliment. I se sap que aquesta capacitat de modificar el comportament, aquesta capacitat d'aprenentatge, té conseqüències per l'èxit d'invasió. Si veiem aquí a la gràfica de l'esquerra a Nova Zelanda, són introduccions de Nova Zelanda, i veieu que les espècies que tenen una major capacitat de modificar el seu comportament, que són més innovadores en comportament, presenten una probabilitat d'èxit major que aquelles que tenen menys capacitat, i aquest mateix patró s'observa quan un analitza invasions en diferents llocs del planeta. Una segona raó per intentar integrar el comportament en la teoria d'estratègies vitals és que, de fet, el comportament s'hauria de considerar part de l'estratègia vital. I hi ha nombrosos exemples que demostren que hi ha una relació entre l'estratègia vital de l'espècie i el comportament. Per exemple, aquí hi ha un parell d'exemples a nivell d'innovació, a nivell de capacitat d'aprenentatge i d'invenció de nous comportaments. Les espècies de vida més llarga i de valor de posta més reduït són les que presenten més capacitat d'innovació. Aquí hi ha un altre exemple, la distància de fugida. Les espècies que viuen en ambients urbans necessiten o han de ser capaces d'alimentar-se i de fer les seves activitats en proximitat a humans, i veiem que també hi ha una relació amb l'estratègia vital. Les espècies que són de vida més lenta tendeixen a presentar distàncies de fugida més grans. I finalment, la darrera raó per intentar integrar el comportament dintre de la teoria és que alguns dels mecanismes que us he explicat que relacionen l'estratègia vital amb l'èxit d'invasió es veuen modificats pel comportament. Això és un model que va desenvolupar Joan Maspons, un dels meus estudiants de doctorat, en el que s'incorporen una sèrie de mecanismes com l'aprenentatge, la possibilitat de saltar-se un event reproductor o la possibilitat de seleccionar l'hàbitat de forma activa, i el que a través de simulacions es demostra és que quan hi ha un desajust adaptatiu, l'aprenentatge, el saltar-se reproduccions i el seleccionar l'hàbitat més apropiat pot tenir conseqüències importants. Per tant, el comportament és part de l'estratègia vital. Sense tenir-lo en compte, no podem entendre la relació entre estratègies vitals i èxit d'invasions. Per tant, per resumir, tornant a la qüestió inicial del Paul Ehrlich, cada vegada més entenem com funciona el procés d'invasió i entenem per què hi ha espècies que són bones invasores i males invasores. També sabem que el tema és molt més complex del que creiem, inclou una varietat d'estratègies, però també de mecanismes de resposta que funcionen en diferents escenaris. I tot i que és cert el que diu Paul Ehrlich, que encara som incapaços de predir el resultat d'una introducció concreta, el que ara mateix sí que som capaços de fer és identificar situacions on hi ha un risc elevat que una espècie es pugui establir i pugui acabar impactant sobre l'ecosistema. Moltes gràcies. De fet, és un tema important saber fins a quin punt hi ha filtres en els diferents estadis del procés d'invasió. Nosaltres ens hem centrat molt en l'establiment, perquè la teoria que investiguem es refereix de forma explícita a l'establiment, però evidentment poden haver característiques comuns que també afecten l'expansió de l'espècie, com per exemple l'amplitud del nínxol o la flexibilitat del comportament, i altres característiques que difereixen entre els diferents estadis, que fan que afavoreixen un estadi potser i no tant l'expansió, és a dir, que hi poden haver trets que difereixen depenent de l'estadi d'invasió. Quina és el temps? Sobre com aproximar això, perquè és una idea genial com identificar caràcters que siguin predictius sobre l'èxit
fet d'invasió d'una espècie, especialment perquè simplifica molt el poder decidir quines espècies poden ser invasores o no. De totes maneres, he vist que tu vas afegint cada cop més caràcters que interaccionen entre ells de forma molt complexa. I quan tenim que tenir en compte 5 o 6 caràcters que són difícils de mesurar, fins a quin punt no segueix sent més útil per la gestió anar espècie per espècie que no una aproximació basada en caràcters? Bona pregunta. De fet, ja estem dedicant a un altre treball, o sigui que és part responsable d'això. Hi ha dues aproximacions. Una és intentar entendre el procés, el mecanisme que hi ha al darrere, que és el que ens interessa bàsicament a nosaltres, i l'altra és fer prediccions. En principi jo crec que haurien d'anar juntes, però no necessàriament. I de vegades és més important identificar algun tret que encara que no sapiguem ben bé com funciona, està disponible per moltes espècies i donar unes prediccions prou acurades com per ser utilitzades amb protocols de risc. Llavors, en algunes situacions sí que és cert que no fa falta tenir aquest coneixement. Però jo crec que, en el fons, el que ens interessa com a ecòlegs és entendre com funcionen els processos i que aquest coneixement et dona unes potencialitats més grans després de fer prediccions. Una mica en relació amb aquesta pregunta, clar, estudiar el comportament, en el teu cas, els ocells, no? que hi ha bastanta informació, m'imagino, però amb altres grups taxonòmics, com està la quantitat d'informació disponible? Es podrien fer estudis similars? Posen en plantes, possiblement? En cas de comportament no, però... S'han fet estudis semblants. Evidentment, amb altres grups la informació no és tan... No hi ha tanta informació, però s'han fet estudis semblants. Un treball recent examinant la relació entre estratègies vitals i èxit d'invasió per diferents grups de vertebrats, també per formigues, es poden fer treballs. Evidentment, idealment hauríem de tenir tota la informació i això no és difícil en grups que no s'han investigat tant com els ocells, però en principi per això estem els científics, per intentar obtenir aquesta informació i intentar validar els models. Tu ara presentaves des del punt de vista de cada espècie, no? Però les espècies estan interaccionant amb altres espècies i algunes poden facilitar aquestes entrades, és a dir, que no són del tot independents. Per exemple, els humans hem sigut un dels vectors més importants dispersant o portant espècies d'uns llocs als altres, però hi ha informació de la importància que té això per incloure en aquests models? Evidentment, dintre de les comunitats hi pot haver resistència biòtica i altres processos que també influeixen en l'èxit de l'espècie. Els experiments que s'han fet, sobretot amb plantes, indiquen que no afecten tant l'establiment com l'abundància final de l'espècie. Per tant, com que nosaltres ens centrem en l'establiment, no és tan important. En qualsevol cas, com que la majoria d'invasions d'ocells tenen lloc en ambients pertorbats i s'ha pogut constatar que la resistència biòtica d'aquests ambients és més baixa, aquí hi hauria menys problemes, però està clar que per entendre les propietats de les espècies que fan que siguin bones invasores has de tenir en compte l'ambient on és introduït, i és la interacció el que determina que hi hagi espècies que tinguin més èxit que altres. Temps per una última pregunta. Sí, la ras i curt. Com definiries ràpidament el bon ocell invasor? La cotorreta de pit gris. Aquí fa. Plasticitat de comportament, estratègia vital de vida llarga o de reproducció freqüent, amplitud de nínxol, o sigui, un nínxol ample. Potser un mica més de temps, si voleu, alguna pregunta més? Si no hi ha cap pregunta, doncs moltes gràcies per la presentació. El següent conferenciant és la Laura Cardador, que ve de la University College de Londres, i ens parlarà d'eines per predir les invasions biològiques basades en factors climàtics i d'hàbitat. Gràcies. Hola, bon dia a tothom.
Doncs això, sóc la Laura, i parlaré d'això, d'eines que serveixen per predir les invasions biològiques basades en factors climàtics i d'hàbitat. Doncs només per començar, les invasions biològiques són un dels components clau del canvi global degut als seus impactes als ecosistemes, a la biodiversitat i també al benestar i salut humanes. Milers d'espècies exòtiques han establert poblacions de tot el món i no hi ha cap evidència de que la taxa d'acumulació de noves espècies estigui disminuint. El procés d'invasió s'entén, o les invasions biològiques s'entenen com un procés que comprèn diferents etapes, que inclouen el transport des de les zones d'origen, altres zones més enllà del rang natiu de les espècies, la introducció a la natura en aquest nou rang, l'establiment de poblacions viables en aquests nous ambients i l'expansió més enllà del punt inicial d'introducció. Reconèixer que el procés, bueno, que les invasions biològiques són un procés té molta rellevància des d'un punt de vista ecològic i també de coneixement, perquè les barreres que han de superar les espècies per passar cadascuna d'aquestes etapes són diferents, però també té molta rellevància des d'un punt més aplicat i de gestió, degut a que les mesures que es poden aplicar en cadascuna d'aquestes etapes són diferents. Així, mentre a les primeres etapes seria possible aplicar mesures de prevenció i també desitjable per evitar els impactes, a les darreres etapes ja només és possible l'erradicació, o bé si aquesta és molt costosa o no és viable, aplicar estratègies de control o de mitigació dels impactes. Actualment se sap que les mesures més eficients, més efectives per eliminar els impactes de les invasions, però també les més econòmiques, és la prevenció. I evidentment, per poder aplicar mesures de prevenció adequades, és indispensable conèixer quins són els factors que afecten a l'èxit en els processos d'invasió. Aquests factors es poden resumir en tres grans grups que vindrien a descriure com ha sigut la història de la introducció, és a dir, quants cops s'han introduït exemplars d'una nova espècie a un lloc, amb quina freqüència i en quin número. Se sap, bueno, ja ho he explicat una mica el Dani, que com més individus o més exemplars d'una espècie s'introdueixen, més probabilitats que aquesta pugui tenir èxit. També les característiques de què és el que s'ha introduït, és a dir, quines són les característiques de les espècies introduïdes, com deia ara també doncs, el Dani, és no totes les espècies tenen les mateixes probabilitats de tenir èxit i per tant és un grup de factors molt rellevant, però també on s'ha produït aquesta introducció, és a dir, quines són les característiques del lloc on s'han produït les introduccions. I aquest tercer grup de factors és el que és interessant pels models que representaré. Doncs bé, entre les característiques del lloc, les característiques ambientals i fins a quin punt aquestes poden proporcionar un hàbitat adequat per a una espècie es consideren com un factor clau. I en particular, la similaritat entre les característiques climàtiques del lloc d'origen d'una espècie i aquelles que troba al lloc d'introducció es consideren molt importants. Estareu d'acord amb mi que si mirem aquestes imatges, les de dalt, si pensem en una espècie adaptada o que està adaptada a viure un clima tropical, no? Com seria el de la primera imatge, doncs tingui més probabilitat de tenir èxit si l'introduïm a un clima molt semblant que no pas si l'introduïm a un paisatge com podria ser la següent imatge, no? Amb un clima polar o un paisatge alpí. A part de les característiques climàtiques, l'hàbitat que trobaran al lloc on se les introdueix també és molt important, ja que aquest determinarà els recursos que aquesta espècie doncs, pot trobar doncs, per alimentar-se, per reproduir-se, etc. A part de les característiques ambientals, és cert que hi ha altres característiques del lloc, com podria ser la comunitat d'espècies que troba la nova espècie introduïda, que també poden actuar com a barrera per a la introducció i també són molt importants, però en qualsevol cas el clima i l'hàbitat es considera que són molt rellevants per determinar l'èxit d'una invasió. Basant-se en aquest fet, hi ha tota una sèrie de models predictius, anomenats models de distribució d'espècies, models de nínxol ecològic, que s'han popularitzat com una eina clau per predir els riscos d'invasió i també per poder dissenyar estratègies de prevenció. Aquests models són models matemàtics que el que intenten combinar és informació de la distribució de les espècies, com podria veure aquest mapa, no? Són les presències, en aquest cas d'una espècie de lloro Sud-amèrica, doncs intenten combinar informació de la distribució de les espècies amb informació ambiental, com podria ser doncs, temperatura anual, temperatura mitjana anual, temperatura màxima, temperatura mínima, precipitació, però també característiques d'hàbitat, per exemple doncs el percentatge de zones urbanes presents en un ambient, doncs intenten combinar aquest tipus d'informació per entendre quina és la resposta
o quina és la relació que s'estableix entre la probabilitat de presència de l'espècie i cadascun d'aquests factors. Per exemple, podria ser la temperatura, no? Si la probabilitat augmenta a mesura que augmenten els valors d'aquest determinat factor, si pel contrari disminueix o si en canvi doncs, la podem trobar en factors intermitjos. La qüestió és que aquests models matemàtics el que permeten és trobar totes aquestes relacions, establir funcions que després es poden utilitzar per projectar els models més enllà d'allò com s'han construït i poder tenir una idea de quina és la probabilitat que aquella espècie pugui trobar hàbitat adequat. Com veuríem aquest mapa, doncs les zones amb més vermell serien zones on hi ha més probabilitat de trobar hàbitat adequat per a aquesta espècie. Aquests models es basen en una teoria ecològica que el que prediu és que per esdeveniments relativament curts en el temps, el que s'esperaria és que els requeriments d'una espècie i les característiques d'hàbitat que ocupa es mantinguin a l'espai. I és això així? Doncs estudis recents semblen indicar que en general, i tot i que hi ha excepcions, aquest patró sí que es compleix. Així, per exemple, estudis recents mostrarien que per 28 espècies invasores a Europa, el 81% presentava les poblacions que s'havien establert amb èxit, doncs es trobaven en zones que presentaven un clima i unes característiques d'hàbitat molt similars a les zones d'origen. En el cas de les plantes passa una mica el mateix i per 50 espècies doncs, que són originàries de l'hemisferi nord però que presenten poblacions establertes a tot el món, el 85% de les espècies també presentaven aquestes poblacions establertes en zones amb climes molt similars als de les seves zones d'origen. I el mateix en el cas de les temperatures màximes pels amfibis, doncs, també doncs, més del 90% de 181 casos de poblacions exòtiques establertes al món doncs, també presentaven, mantenien aquestes característiques. Inclús més interessant encara, ja no només a nivell d'espècie, sinó que a nivell dintre d'una mateixa espècie, també hi ha indicis que també els individus originaris de zones amb un clima i unes característiques d'hàbitat més semblants a les zones on s'introdueixen podrien tenir més èxit d'invasió. En aquest cas us he posat un treball que vam realitzar i que té com a exemple la cotorra de Kramer, que està considerada com una de les 100 espècies més de les pitjors invasores d'Europa, doncs la cotorra de Kramer presenta una distribució nativa disjunta amb poblacions que són originàries de l'Àfrica subsahariana, però també poblacions que provenen del sud d'Àsia. Doncs bé, les poblacions que ocupen aquestes dues zones ocupen zones amb característiques climàtiques diferents i l'aplicació del model de distribució d'espècie per intentar predir la probabilitat de trobar hàbitat adequat per a aquestes poblacions a Europa, el que predé és que en el cas de no trobaríem pràcticament hàbitat disponible a Europa per a les poblacions que provenen de l'Àfrica subsahariana, però en canvi les condicions ambientals sí que són molt similars a les que provenen d'Àsia. Per tant, el que veuríem és aquest mapa de probabilitats a Europa on hi ha probabilitats molt elevades de trobar hàbitat adequat per l'espècie. De fet, aquest mapa s'ajusta molt bé a la distribució actual de les poblacions establertes a Europa. I de fet, anàlisis genètics van mostrar que tot i que els exemplars dels dos orígens s'han importat amb números molt similars a Europa, realment sembla que les poblacions establertes només tindrien un origen asiàtic, és a dir, que realment només aquelles poblacions haurien tingut èxit, la qual cosa podria estar relacionada efectivament amb que estan adaptades o que utilitzen en les seves zones natives hàbitats diferents. Tot plegat, això posaria en evidència doncs, que realment aquests models podrien tenir un gran potencial no per ser utilitzats com a eines per poder predir els riscos d'invasió. Tot i això, sempre tenint en compte que són models i que per tant tenen les seves limitacions i que sempre porten una incertesa associada a aquestes prediccions, sobretot relacionada doncs, amb la qualitat de les dades que s'utilitzen per construir-los, també amb la metodologia emprada, perquè en realitat aquests models hi ha molts mètodes diferents per aplicar-los i s'han de prendre moltes decisions també a l'hora d'aplicar-los, i també fins a quin punt siguin capaços de captar realment tota la gamma de condicions que una espècie pot utilitzar. No? Bueno, i també, com deia l'Ani, la capacitat adaptativa que tingui, que també podria fer que utilitzés hàbitats nous o condicions climàtiques diferents un cop arriba a la nova zona. En qualsevol cas, i gràcies al gran desenvolupament metodològic que han tingut aquests models durant els últims 20 anys i també a la disponibilitat de dades, tant de distribució d'espècies com climàtiques, que són cada cop més abundants i que a més estan cada cop més disponibles també en plataformes o en projectes
gratuïts, com pot ser doncs, el Global Biodiversity Information Facility o com pot ser el World Clean per les dades climàtiques, doncs, fan que realment tinguin un gran potencial. Malgrat això, no és fàcil trobar exemples on realment aquests models s'han trobat, s'han aplicat de forma exitosa doncs, a la gestió, a la part més aplicada, com a mínim a la literatura científica. I això podria posar en evidència que, tot i que a nivell científic sí que s'ha desenvolupat, bueno, que hi ha un gran volum de recerca, no?, que ha tingut com a focus intentar esbrinar quin és el paper que podrien jugar aquests models doncs, a la prevenció i a la gestió, doncs, realment aquesta no s'ha traduït a la seva aplicació de gestió. O també podria estar relacionat una mica amb la desconnexió, a vegades, entre el món científic i més de gestió, que pot ser que sí que s'estan aplicant, però realment aquests no es reporten a la literatura científica, la qual cosa és una pena perquè ens estem perdent també oportunitats, no?, per testar realment la seva eficàcia i continuar millorant-los. Per poder aplicar millor o que siguin aplicables millor la gestió, el que és interessant o que seria molt important és entendre també quin és el paper que poden jugar en un procés explícit de presa de decisions. Aquests processos normalment no són explícits, però és molt important per poder prendre decisions rigoroses. I en realitat, els models de distribució podrien ser utilitzats en moltes d'aquestes etapes. No? Que la primera comprendria simplement la identificació del problema, és a dir, determinar, per exemple, en el cas de les invasions biològiques, si una espècie podria tenir un impacte o no en un determinat lloc. Aquesta informació es podria utilitzar per la segona etapa, que seria la definició d'uns objectius clau, d'uns objectius molt clars, no?, que podrien estar relacionats, doncs, en el cas de les invasions, també amb la prevenció, amb la mitigació dels impactes, però sempre definim molt, molt clarament què és el que es vol fer, és a dir, si es vol reduir l'impacte sobre espècies, si volem utilitzar una gestió més efectiva que redueixi els costos econòmics, etc. Després podrien tenir un paper en la definició de les accions, com per exemple on es podrien aplicar aquestes mesures de gestió perquè puguin ser més efectives, i també en l'avaluació prèvia de les possibles conseqüències d'aquestes accions, és a dir, fins a quin punt aquestes poden o no assolir els objectius plantejats. Finalment, doncs, el procés de decisió incluiria també anàlisis de costos-beneficis per acabar triant la decisió més adequada. I ara, per acabar, voldria posar alguns exemples perquè es vegi una mica millor doncs, en quins apartats podrien tenir un paper. Aquest és un exemple en un cas a Mèxic, on l'arribada de l'arna dels cactus a Florida a finals dels anys 80 o començaments del 90 doncs, va fer créixer l'alarma social, no?, per la seva possible arriba de país i els impactes als cactus del gènere Opuntia, que tenen un gran interès tradicional però també comercial al país. Aleshores, el primer que volien saber era determinar si realment hi havia problemes, és a dir, si podia ser que aquesta espècie tingués un impacte a les poblacions d'Opuntia. Aleshores, el que vam fer va ser utilitzar dades de distribució de les espècies i variables bioclimàtiques per determinar si realment si donava les condicions perquè aquesta espècie pogués tenir èxit. I aleshores el que van trobar, com podeu veure el mapa en els colors grocs, però sobretot el vermell, és que realment sí que es donaven condicions adequades perquè l'arna del cactus pogués tenir èxit. I que les principals vies d'entrada es podien donar sobretot pel nord-est del país a través de les poblacions invasores a Florida. A continuació el que vam fer és utilitzar novament els models de distribució d'espècie per intentar predir on es donava la localització de les espècies del gènere Opuntia que se sap per altres zones i altres estudis que realment són sensibles a l'arna. I el que vam veure és que realment aquestes és el que es veu en color lila, doncs, que es donen al centre del país. I per tant, van utilitzar aquesta informació per dir que realment sí que podia haver un impacte, que si es volia disminuir aquest, doncs que el que s'haurien d'aplicar són mesures de prevenció, sobretot detecció precoç o contenció, sobretot al nord-est del país i sempre que fos en major mesura doncs a les zones aquestes que envolten la zona central i que realment on es troben les espècies d'Opuntia que són sensibles a l'arna. En aquest segon exemple es tracta d'una planta aquàtica que tipus canya, bueno, que també és molt invasora, és originària del centre de Sud-amèrica, però és molt invasora a Austràlia, se sap que té impactes doncs, a la qualitat de les aigües, la biodiversitat i que això també té efectes en la pesca.
Aleshores, en aquest cas, el que van utilitzar, el problema ja estava identificat, els objectius, he posat només una part del treball, en realitat aquest treball defineix més, però per la xerrada m'interessava aquest, no? Que era reduir el 90% de l'extensió que ocupa aquesta espècie en dos tipus de sistemes aquàtics, doncs que se sap que poden actuar com a transmissors de les llavors. I aleshores, en aquest cas, el que van utilitzar va ser els models de distribució d'espècies per estimar l'àrea que ocupava les poblacions doncs, a la conca d'un riu determinat, que és aquest que surt a la imatge. I en vermell doncs, van trobar quina seria la distribució de l'espècie. Després el que van fer és dividir la conca en diferents parts que van definir comunitats de gestió, que eren totes les possibles on es podia aplicar la gestió per tal d'assolir aquell objectiu. Per tant, tenien moltes accions possibles, vale, que podien fer doncs, des d'aplicar la gestió a tots aquests fragments a només alguns. El que van fer és combinar aquesta informació que provenia dels models de distribució amb models d'optimització de costos per tal d'intentar trobar quina era la solució òptima per reduir els costos però poder arribar a aquest objectiu. I en aquest cas doncs, va ser aquesta, que era sobretot aplicar la gestió a les parts altes de la conca. No? I finalment, un tercer exemple. En aquest cas, de l'utilització de models de distribució per avaluar una decisió que ja està presa i que en aquest cas eren les regulacions que s'havien aplicat, bueno, les regulacions per prohibir la importació d'ocells salvatges des de les seves zones d'origen a la dècada dels 90 als Estats Units amb un objectiu de conservació i posteriorment a Europa l'any 2005 com una mesura temporal, primer per evitar l'expansió del grip aviar, però que després es va establir com a mesura permanent a partir del 2007 amb objectius també de conservació. I en aquest cas el que es va fer va ser primer intentar entendre com que si aquestes prohibicions havien afectat el comerç d'aquestes espècies, en aquest cas centrant-nos en lloros, a nivell mundial i si això podia repercutir en els riscos d'invasió en funció de si realment s'estaven transportant les espècies a noves zones on hi havia hàbitat disponibles per ella. En aquest cas, després de la prohibició als Estats Units, va disminuir molt la importació d'ocells, però com veureu al mapa de dalt, en realitat encara s'observa que hi havia riscos d'invasió als Estats Units, perquè tot i que arribaven a menor nombre, encara arribaven espècies que realment presenten hàbitat adequat i que per tant podien constituir un risc. En el cas de la prohibició que es va produir a Europa, que va ser una prohibició total, el comerç va desaparèixer completament i és per això que si mirem el mapa de baix, doncs després de la prohibició a Europa apareix en blanc perquè ja no s'introduïa cap espècie bueno, d'origen salvatge que tingués hàbitat potencial a Europa. Però en canvi, com es pot veure a la gràfica, el que va passar és que sí que es va observar que després de la prohibició a Europa va haver-hi un canvi a les rutes comercials i es van començar a comercialitzar aquests lloros molt més a altres països, com per exemple Mèxic, que està en vermell, on, com es veu al mapa, doncs sí que es donen les característiques adequades perquè moltes d'aquestes espècies poguessin esdevenir invasores, vale? En zones com la península de Yucatán, on fins i tot tindríem riscos de fins a 7 de les espècies transportades, a les 12 considerades, doncs que podien envair-se. Per tant, aquests models servien, bueno, van servir per demostrar, no, que l'aplicació a vegades de mesures de gestió regionals o continentals en realitat poden afectar els riscos d'invasió a tot el món. I ja està. Bueno, aquests eren els exemples. Moltes gràcies a tots. Hola, gràcies per la presentació. Has parlat del cas de la Puntina. Llavors m'ha vingut al cap una situació realment actual i concreta. Pel cas, diguem-ne, inicialment el parc de Coixa de Ràdio, per excel·lència, hi ha moltes comarques, el Maresme, per exemple, s'ha produït una situació, jo crec que força interessant. S'han trobat, després d'uns quants segles, l'Opuntia, evidentment, originària de Mèxic, amb un insecte, també originari de Mèxic, que és la caparreta del carmí, no recordo el nom científic, que també es va portar per temes tèxtils. Llavors, estem, evidentment, acostumats i entenem i assumim que l'impacte de les espècies invasores es produeix justament quan
interfereixen, diguem-ne, amb una nova situació, un nou hàbitat, un nou entorn. En aquest cas, la trobada d'aquestes dues espècies ha generat un impacte brutal, gairebé absolut, sobre el cas, diguem-ne, de la figuera de moro, del punti, que en alguns casos es veu com beneficiós i en altres, diguem-ne, com un impacte. Fins i tot s'ha utilitzat el transport, diguem-ne, d'aquest insecte per com a mesures de gestió en el cas, diguem-ne, del cap de creus, em sembla, les Illes Medes. Es coneixen casos, diguem-ne, de que a nivell de gestió dues espècies invasores del mateix origen es coincideixin i això s'utilitzi a efectes de gestió? Clar, jo el cas aquest en concret no ho sé, sí que sé que a vegades sí que hi ha teories no, que diuen que a vegades l'arribada d'una determinada espècie invasora pot facilitar que arribi una altra, però en el cas d'exemples de gestió, la veritat que ho desconec i et dic que fins i tot per trobar exemples, en el cas per posar en evidència com els models s'utilitzen, m'ha resultat molt difícil, que és el tema que en realitat més controlo, aleshores en aquest cas no sabria, no podria ajudar, o sigui, així en casos concretos no ho sabia dir-te, en casos de gestió, no ho sé. Veu el micro, sisplau, que ho sembla. Bon dia. Pel que fa als models, teniu una, diguem-ne, a posteriori verifiqueu quan d'encertat ha estat escollir un model? Exacte. Sí, o sigui, en realitat per construir un model, per això deia, sempre hi ha moltes etapes. La primera és la construcció i aquí hi ha compares. És a dir, normalment els models amb totes les dades disponibles que tens no les utilitzes totes, sinó que utilitzes una part i veuràs l'altra part per testar que realment estan funcionant a la zona on el construeixes. I després, en el cas de les invasores, sobretot, precisament donen l'oportunitat de poder tastar si realment s'ajusten un cop tots els projectes d'altres zones, que és el que comentava, per exemple, en l'exemple que he posat a la cotorra de Crama, que aquesta predicció no, que van mostrar els models d'on podien estar les poblacions asiàtiques, doncs realment s'ajustava molt bé a on es troben les poblacions actuals invasores de l'espècie. Sí, sí. Només preguntar-te, aquests models de quan són? Vull dir, són dels anys 2010, són de 1990, o trobeu que evolucionen el model a la mateix nivell o propostes en els models que vosaltres teniu necessitats? O sí, sí, sí. Bueno, ja és el que comentava, que a la literatura científica hi ha una gran part que s'ha dedicat al desenvolupament d'aquests models i també a anar-los millorant. I sí, sí, és un camp que ha millorat moltíssim en les darreres dècades. Hi ha molts tipus, el que deia aquí no ho he comentat, simplement he posat una mica com la idea, perquè us faig una idea per què s'utilitzen i com funcionen, però sí, sí, o sigui, hi ha molts camps, sí, sí. Fins i tot ara s'estan desenvolupant alguns que són com dinàmics, és a dir, que en lloc de predir simplement un moment en concret, és a dir, tota la distribució on podrien estar, doncs que intenten predir-ho al temps per veure com podrien avançar, no? Per predir millor les expansions, i vull dir que sí que és un camp que va evolucionar molt. Tenim alguna altra pregunta més? Aprofito que tinc el micro a la mà i després us el passaré. És perquè en relació amb aquests models, és veritat que les tècniques de modelització han avançat molt, però també podríem reflexionar una mica sobre les dades que utilitzem, perquè aquests models es basen, els models de distribució d'espècies es basen en un principi, en una assumpció, que és que hi ha un equilibri entre la distribució de l'espècie i les condicions ambientals. Exacte. Sí, sí. Clar, per això comentava que, per exemple, no, per això li comentava que fins i tot ara s'estan començant a introduir aquests models dinàmics perquè ja se sap que, sobretot en un procés d'invasió, no esperaríem no, que l'espècie estigui en equilibri amb l'ambient, precisament perquè està avançant. No? Això pot generar un viatge en el resultat del model. No? Sí, sí, per això també comentava doncs, que s'ha de tenir clar que aquests models sempre porten una incertesa, que aquesta s'ha de tractar en mesura del possible, i si no reconeix que tenim aquesta incertesa, sobretot quan s'ha d'utilitzar per prendre decisions, doncs intentar entendre com fins a quin punt, si ens equivoquéssim, què és el que suposaria això la decisió que nosaltres prenguéssim. Bon dia, espero que no em malinterpreteu, però entenc el valor de determinar
eliminar el potencial invasor i de calibrar els impactes, però segueixo tinguent el dubte de on està el límit de quan una espècie és invasora i quan no és invasora, en funció del risc, de l'efecte que té sobre la població humana. Per exemple, plantejo un mosquit tigre, ho desconec, no sé si realment és una espècie invasora, sobre els ecosistemes tindrà algun efecte important o aquí... una espècie perjudicial per nosaltres. O sigui, aquesta catalogació que fem d'espècie exòtica i invasora, si em hagués de dedicar a la gestió, tindria els meus problemes per saber on poso el límit i quan a una espècie li dono els papers de residència o la considero que forma part d'un procés natural. En realitat, s'han utilitzat com diferents criteris. El que jo he intentat transmetre a la primera imatge que deia quan, que les invasions biològiques són un procés que comprèn diferents etapes. En aquest cas, la definició d'espècie invasora no està basada en els impactes, tot i que en alguns casos també s'han utilitzat definicions basades en els impactes, no? Classificar una espècie invasora o no, en funció de si té impactes o no. Però a nivell demogràfic i també d'expansió geogràfica, el criteri seria diferent i consideraríem que una espècie invasora quan establia poblacions més enllà del rang natiu i a més s'ha expandit. És a dir, que hi ha hagut un creixement poblacional, la població és viable i s'ha expandit més enllà del punt d'introducció. És a dir, que són criteris diferents, que sí que també fins i tot la literatura científica s'han establert, no? Però a nivell d'homogenitzar normalment el que s'indica és que, com a mínim és el criteri que també m'agrada seguir, que una població s'hauria de considerar invasora, doncs això, per criteris més aviat demogràfics i d'expansió geogràfica. Una última pregunta, molt ràpida. Sí, quan comentaves el tema de la incertesa, no? Jo també sé que aquests models no poden incloure doncs, les interaccions biòtiques, barreres biogeogràfiques, etc. Llavors, podria ser que tota aquesta incertesa que has comentat més no podria incloure les interaccions biòtiques fos una de les raons per les quals no té massa aplicació en la gestió o és una cosa diferent? Clar, jo no sé si evidentment això afecta i afecta la solució als models. Les interaccions biòtiques no només a l'àrea d'arribada, sinó que també fins i tot a les zones d'origen, per exemple, quan calibres els models també t'estan afectant, perquè pot ser que una espècie no estigui present en un lloc on realment per característiques ambientals podria estar-hi, però realment no hi és perquè està combatint amb una altra espècie, és a dir, que evidentment això sí que afecta. Ara bé, que això sigui la causa que no s'estigui utilitzant la gestió, doncs jo crec que segurament és una cosa més complexa que no pas no només això. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies, Laura. Gràcies a vosaltres. I el següent ponent és l'Ignasi Bartomeu, que és investigador a l'Estació Biològica de Doñana, al CSIC, a Sevilla. Gràcies. Gràcies. Bueno, en les dues últimes xerrades hem vist especialment característiques de les espècies o dels llocs on arriben, i a màxim m'agradaria centrar-me més aviat en els impactes que tenen un cop s'han establert. Una cosa que és evident és que quan una espècie ha arribat a un lloc nou està interaccionant amb la resta d'espècies, com ja hem comentat aquí, està pues, tenint relacions de competència amb altres espècies o s'està menjant altres espècies, o està sent menjada. I volia transmetre-us aquest tipus d'integració a les comunitats noves. Amb aquest títol, que era per buscar una mica fer-ho atractiu, suposo que el que esteu esperant serà una cosa més o menys així, on hem anat un nou de les espècies que són invasores a diferents parts del món, més agressives com a depredadors. I podríem destacar des del ratolí domèstic, que és un gran depredador, a guineus o sobretot gats, que són un problema important de depredació de fauna nativa, especialment en illes. I el més evident, i una cosa que no sorprendrà, és que què fan els depredadors? Bàsicament mengen el que troben i en un lloc que no és el seu, doncs menjaran espècies natives. I de fet, no només mengen espècies natives, sinó que en una revisió recent s'ha vist que només aquests sospitosos habituals, aquestes 7 espècies que són introduïdes arreu del món, són responsables de, o sigui, estan depredant sobre un munt d'espècies
algunes ja extintes, aquí en vermell, tant d'ocells, de mamífers com de rèptils, i hi ha moltíssimes espècies que estan en perill d'extinció. És a dir, que no només estan depredant espècies natives, sinó que estan contribuint altament a aquesta pèrdua de la biodiversitat. Aquest escenari d'impacte és una mica l'escenari fàcil, perquè és les accions directes que estem veient. És una depredació directa sobre una altra espècie. Però la realitat dels ecosistemes és més complicada. Formen xarxes d'interaccions entre espècies i amb interaccions molt diverses. I amb el reste de la meva xerrada m'agradaria centrar-me en aquest tipus de sistema, que és un sistema on tenim plantes amb diferents espècies, amb diferents tipus de flors, tenim una comunitat de pol·linitzadors amb diferents espècies d'abelles, hi ha, per exemple, només a Espanya hi ha més de 1.000 espècies diferents d'abelles, que tenen interaccions complexes amb aquestes plantes, i a més tenim altres mistròfics, com podrien ser tant els paràsits com els patògens, que estan afectant a diferents espècies. En el qual són xarxes complexes i dinàmiques, no són estàtiques, sinó que van modificant-se amb el temps. I entendre com un procés d'invasió està afectant no només a una interacció en concret, sinó a tota la xarxa, és més complicat. Així que posaré diversos exemples on l'espècie invasora entra en diferents nivells tròfics. Anem a començar per veure què passa quan l'espècie invasora és una planta i quan l'espècie invasora és una planta amb flors atractives. Aquest exemple ens cau molt a prop de casa, ja que l'hem estudiat al Cap de Creus, amb la invasió del bàlsam o el carpobrotus, que ocupa grans extensions, a més té unes flors molt vistoses, molt grans i que ofereixen molts recursos, amb la qual estan oferint un nou recurs a la comunitat de pol·linitzadors. Veiem que és el que vam trobar en una sèrie d'articles que vam estudiar diferents aspectes de la seva ecologia. Com us dic, l'aproximació de xarxes requereix una certa abstracció i requereix pensar en com estan interaccionant tots amb tots. Aquí poso una xarxa molt simplificada, on veiem diferents espècies de pol·linitzadors, diferents espècies d'abelles i dues plantes, i veiem com hi ha certes interaccions, hi ha espècies que prefereixen una planta a una altra. I això és el que podem trobar quan va a qualsevol comunitat. Què passa doncs quan arriba una planta nova, un recurs nou, que a més, sent invasora, solen tindre creixements ràpids i oferir molts recursos? Hi ha una interacció directa que és de competència amb altres plantes i que a vegades és difícil de medir, però que és molt evident, perquè estan competint per l'espai, pels nutrients, per la llum, i normalment implica una reducció de les abundàncies d'aquestes plantes. Com responen els pol·linitzadors? Doncs hi ha molts d'ells que veuen realment això com un recurs nou i que poden explotar aquest recurs, poden utilitzar-lo, i estableixen interaccions. I el que hem trobat en aquest cas i en molts altres és que les espècies invasores solen integrar-se relativament bé a les comunitats receptores, ja que solen ser espècies relativament generalistes. Sent és un mutualista i un recurs nou, un primer pensament podria ser això pot ser fins i tot beneficiós, pot tenir efectes positius perquè tens més recurs, però el que hem vist és que la realitat és més complexa, perquè també està afectant el reste d'interaccions. És a dir, aquesta espècie ha passat a visitar menys aquesta planta i tota la xarxa s'ha anat regulant. De manera que aquí he posat aquestes interaccions en groc com interaccions que han baixat el seu nivell, que són menys fortes. I podem veure que mentre que aquesta espècie es beneficia de les invasores, aquesta no la pot utilitzar i per tant té un problema ja que té menys recurs de les natives. Aquesta la pot utilitzar però no pot compensar el que està perdent de les natives, i aquesta ni siquiera la pot utilitzar i també està perdent de les natives. I aquest escenari és molt comú amb molts dels efectes del canvi global, i és que tenim uns pocs guanyadors i molts perdedors. Només entenent tota la xarxa d'interaccions podem veure aquestes relacions més complexes, ja que si ens fixem en interaccions concretes podem treure conclusions a vegades precipitades.
A més, volia destacar que les espècies guanyadores, les que es poden beneficiar d'una invasió, no solen ser les espècies que més ens interessen a nivell de conservació, les espècies rares, endèmiques, sinó solen ser les espècies més comuns i les espècies relativament de més fàcil conservació i de menys valor paisatgístic. Amb la qual cosa, aquesta posició de la comunitat ens ajuda a entendre aquests processos. També volia ensenyar una xarxa real perquè veiéssiu quina pinta tenen i sobretot aprofundir una mica més en el tipus d'estructures que podem veure. Aquí tenim les plantes amb quadrats i els pol·linitzadors amb rodones i podem veure que formen grupets o clústers o mòduls d'espècies que interaccionen més entre elles mateixes. I això és important tant a nivell coevolutiu, ja que són espècies que tenen morfologies similars, doncs el tamany de la flor i el tamany de la llengua dels pol·linitzadors, i que creen unitats coevolutives que funcionen de forma més o menys autònoma dintre de la xarxa. I, per exemple, regulen els fluxos de pol·len, que són molt importants entre plantes de la mateixa espècie. Què passa quan arriba una planta invasora, com era el cas del bàlsam? Aquesta planta invasora, al ser tan generalista de flors obertes i molt abundant, està connectant molts mòduls, està borrant aquesta estructura que tenia original la xarxa i està creant una xarxa molt més difusa. I això té implicacions tant a llarg plaç, a nivell coevolutiu, com a curt termini, a nivell del flux de pol·len que està movent i que està dominat ara per una sola planta. Amb la qual cosa, sense entrar en molt més detall, entendre les estructures naturals i com aquestes estan afectades per les invasions és important per tenir una visió més holística de com funcionen aquestes xarxes tròfiques. El segon exemple que us volia posar és un exemple que per mi és molt important perquè a vegades passa desapercebut i és el tema dels patògens. I tenim exemples molt clars en aquest tipus de sistemes que il·lustren els seus impactes, en aquest cas, clarament negatius i molt més semblants als depredadors. Per exemple, en el cas de la vella de la mel, fa ja bastants anys es va introduir de l'Àsia un patogen que es diu Varroa destructor. De fet, amb aquest nom podeu predir per què li van posar. Segurament no és gaire beneficiós. I això és degut al transport humà, bàsicament, de colònies de velles de la mel, per apicultura, bàsicament per produir mel, i es va importar de l'Àsia, on hi ha una altra espècie d'abella molt emparentada, que també fa mel, que no és apis mellifera, com la que tenim aquí, on conviu amb aquest paràsit, que és, per tant, està acostumada, doncs, com nosaltres passem una grip, doncs et sents malament durant uns dies, però no et mata. En canvi, quan canvia d'hoste i ve l'abella de la mel que estem cultivant aquí, té efectes clarament letals per la colònia. I això, de fet, a lo millor passa desapercebut, perquè bueno, seguim tenint abelles de la mel, no hi ha problema, però de fet fa uns quants anys, no m'atreviria a dir un número ara, però 20-30 anys era comú trobar colònies d'abella de la mel que eren silvestres, salvatges, a troncs d'arbres, al mig del bosc. Actualment, a Espanya pràcticament no queda cap colònia que no estigui activament monitorejada pels apicultors i que tenen pues, tractaments i per aquest tipus de malalties. En el qual ha tingut un efecte molt important en les dinàmiques d'aquestes poblacions. Un altre exemple, que també és molt il·lustratiu, és el que va passar als Estats Units, on també s'ha introduït un altre patogen, en aquest cas de l'abellot, i és Nosema bombi. Els abellots del gènere Bombus també es poden comercialitzar i potser heu vist que pots comprar una capsa i posar el teu cultiu per millorar doncs, la producció agrícola. I en aquest cas van tindre la precaució de dir, vinga, no introduirem espècies que no siguin natives d'abellots, el qual ja és un gran pas endavant a mida de gestió. Però no van tindre cap mena de
de tacte amb com fer aquest procés i van haver-hi avenços relativament estranys com portar abellots natius dels Estats Units a Europa per poder-los multiplicar fàcilment, aquí ja tenien la tecnologia, i tornar-los a reimportar cap als Estats Units, on van ja pues, seguir fent aquest desenvolupament. La gent estava més o menys tranquil·la, és la mateixa espècie, ha viatjat una mica, però tot bé. Bueno, tot bé fins al moment que van descobrir que Europa s'havia carregat amb aquest microsporidi, que les espècies europees estan més o menys adaptades a poder vivir amb ell, però quan va arribar als Estats Units va expandir-se ràpidament entre els abellots natius i amb un resultat desastrós. De fet, aquest és un treball molt maco on miren les quatre espècies d'abellots més amenaçades de nord-est dels Estats Units, on realment les seves poblacions són molt petites, en els últims anys especialment, i vam veure com a partir dels 90, el temps on va passar aquesta importació dels microsporidis, incrementa la taxa d'infecció, en alguns casos, fins a infecció, unes prevalències quasi del 100% a les poblacions. I aquestes tasses tan ràpides, especialment amb aquestes tres espècies d'infecció, ha portat un declivi de les poblacions molt importants. De fet, fins al punt de que Bombus affinis pràcticament es considera localment extint a la majoria del seu rang de natiu, que era pràcticament tota la costa est dels Estats Units, són milers i milers de quilòmetres, i ara queden uns petits reductes. És a dir, aquest tipus d'invasions, a vegades més invisibles, poden tenir efectes cascada a la xarxa. Per últim, volia posar un o dos exemples, depèn com anem de temps, sobre què passa quan la introducció és d'una abella, d'un pol·linitzador, que també s'estan movent i estan, com qualsevol taxa, estan movent-se. I podem veure quins efectes tenen, tant sobre el mateix nivell, competint amb el mateix nivell tròfic, com sobre les plantes. Per fer això ens movem a Nova Zelanda, on he dirigit la tesi del James Tabert, i és important que us digui un parell de coses sobre Nova Zelanda. Un és la terra on es va gravar el Senyor dels Anells, i tot té una pinta així de com si estiguessis a la comarca. Però l'altra cosa que és molt important és que és un dels llocs amb més proporció d'espècies invasores a nivell mundial. Quan aquí tenim parlem de problemes d'espècies invasores, no sé del que estem parlant en comparació al problema que tenen allà, on a vegades més del 50% de les espècies que hi ha en una comunitat són exòtiques. És un escenari realment extrem, però no deixa de ser interessant per aquest mateix motiu. I a més, volia posar en un context dels serveis ecosistèmics, és a dir, els cultius, especialment aquí poso un cultiu de colza, però pot ser el girassol o les faves, tenen una necessitat dels pol·linitzadors per produir. I per tant és interessant com a servei que ens donen els pol·linitzadors natius i salvatges. De fet, el 35% dels cultius depenen dels pol·linitzadors per poder incrementar la seva producció, en el qual és un tema important no només a nivell de conservació, sinó a nivell ja directament aplicat i de gestió. Nosaltres ens vam preguntar com estan contribuint els pol·linitzadors a aquests cultius en un ambient de degradació de paisatge. Això no és el tema d'aquesta xerrada, però és important com a context. I el que se sol fer amb aquest tipus de treballs, que estan molt ben documentats en moltes parts del món, és que es mira com la proporció d'agricultura, per exemple, en un quilòmetre al voltant del teu camp focal, està afectant a l'abundància dels pol·linitzadors. I si tenim situacions on pràcticament tot el paisatge és agrícola i no hi ha cap reserva natural, veiem tendències, com en aquest cas, que les espècies natives de pol·linitzadors no poden sobreviure i per tant estan absents, amb la conseqüència que té això amb la baixada de producció dels cultius. Aquest és el cas específic del que vam trobar a Nova Zelanda, però és molt típic de
el que hem trobat en molts llocs d'Europa. Amb el qual el primer missatge que vull transmetre és no simplifiquem els nostres paisatges al màxim perquè perdrem aquesta biodiversitat de la que depenem. Tot i així, Nova Zelanda ens hem trobat una sorpresa. I és que la polinització, quan la medíem, no vèiem que baixés. És a dir, que fins i tot en paisatges supersimplificats i molt, molt, molt humanitzats, trobàvem que les collites estaven a nivells normals. I això era degut a que hi havia un component d'espècies exòtiques que incrementava en aquests paisatges, que podia utilitzar aquest nínxol nou que els natius no estaven adaptats però que ells podien explotar. Amb la qual cosa arribaven a compensar, no completament, però a compensar bastant aquesta pèrdua de polinizadors natius. I això, com us he dit, es transmetia amb una estabilitat en la collita. El missatge que us vull transmetre amb aquest exemple és que les coses són complexes. En cap moment jo apostaria per fer per mantenir espècies exòtiques per tindre aquests serveis ecosistèmics. Jo crec que el que hem de fer és tenir millors paisatges que permetin a les espècies natives prosperar. Tot i així, és important entendre aquest tipus de situacions perquè en cas de gestió un no pot erradicar o intentar erradicar aquestes espècies exòtiques sense primer pensar com tornaràs a les espècies natives que han desaparegut. Amb la qual cosa, qualsevol acció que vulguis prendre ha d'estar en concert per no agravar la situació. En aquest cas, jo parlo més que de danys col·laterals, són béns col·laterals que tenen les invasions. Un procés d'invasió, naturalment, és negatiu, especialment pel resta de polinizadors natius, que segur que tenen més competència, però ja que estan aquí, en aquest cas ens estan donant un servei, i és bo tenir això en compte quan un fa la seva equació de quines mides poder prendre. Finalment, posem un altre exemple per acabar, que és un exemple on faré una mica de trampes. I faré una mica de trampes perquè és un exemple on utilitzem la vella de la mel, està feta aquí, i la vella de la mel aquí és nativa. Tot i així, com jo us he explicat abans, és una espècie que està altament manejada pels apicultors i a densitats especialment altes. I a més, una espècie que s'ha exportat arreu del món, a la majoria de llocs de tota Amèrica i Sud-amèrica, on no és nativa, i les situacions seran molt similars, amb la qual cosa l'exemple segueix sent il·lustratiu. Això és un treball que he fet juntament amb l'Ainhoa Magrac, i em comparaven bàsicament dues situacions. Una, són situacions en zones naturals, on tenim presència de vella de la mel amb densitats baixes, amb densitats que es poden considerar típiques. I després tenim una altra situació on s'incrementa, degut a l'activitat dels apicultors, les densitats, densitats que són artificialment altes. I això és una situació molt comú, no és una situació extrema, sinó que és molt comú a la majoria d'Espanya. I podem veure quins efectes té sobre la comunitat. I és un exemple que per mi m'agrada molt perquè podem veure efectes a diferents nivells i crec que us puc comunicar aquesta complexitat de la xarxa per desmortair els impactes. Quan tenim abundàncies, especialment altes de la vella de mel, en aquest cas sobre el cercle molt més gran, veiem que incrementa la competència amb les altres espècies. Què fas tu com a espècie si el teu recurs preferit, la teva planta que estaves fent servir, passa a ser monopolitzada per una altra espècie? La majoria són prou flexibles per no extingir-se directament, sinó canviar de recurs. I el que fas és que et fas una xarxa molt més compartimentalitzada. Fas una xarxa on no hi ha un solapament de nínxol amb les altres, amb la vella de la mel. En lloc hi ha una segregació de nínxol per evitar allò que està utilitzant la vella de la mel i utilitzar altres coses que encara, que potser no siguin les teves preferides o la teva primera opció, estan disponibles. I també el que fa és canviar molt l'equitativitat de les interaccions. Si abans teníem una equitativitat relativament
equitativa per diferents polinizadors, ara veiem com la majoria d'interaccions estan monopolitzades per una espècie i els altres s'han de repartir el que queda. Això demostra que són efectes realment complexes, on hi ha una competència per un recurs. Però em podria pensar, bueno, a nivell de les plantes segurament això és positiu, perquè tens més polinizadors, doncs segurament els anirà millor. Bueno, això també és complex, perquè primer, no totes les plantes són visitades per la via de la mel. Com podem veure, sol monopolitzar les plantes amb millors recursos i més abundants. Però a més, no totes les plantes estan adaptades a ser visitades per la vella de la mel, que és una espècie relativament agressiva i que no deixa de ser recol·lectora. I sorprenentment el que vam trobar és que en llocs amb altes densitats de vella de la mel, l'èxit reproductiu de les plantes era més baix. I això al principi ens va deixar una mica descol·locats, perquè naturalment no érem grans fans de la vella de la mel, però tampoc esperàvem trobar un efecte negatiu sobre les plantes. En tot cas, esperàvem trobar un efecte neutre. El que vam investigar una mica més abans de poder publicar això per tenir un mecanisme. I el que vam veure, en particular amb aquesta espècie de jara, que és el Cistus crispus, és que el número de tubs polínics que es desenvolupen a la flor, i vam mesurar quants tubs polínics es desenvolupen després d'una visita, després de dues visites, després de 10 visites, després de 20 visites de la via de la mel. Perquè tingui una referència, el número de visites que repen a cada flor de les abelles natives és entre 1 i 5. I això és simplement perquè són les densitats naturals que hem observat. A més, les abelles natives solen apropar la flor per la banda i anar treballant-la circularment, mentre que la vella de mel és més gran i sol arribar directament aterrant sobre ella de forma més agressiva. El que vam veure és que quan tenien entre 1 i 5 visites de vella de la mel, el número de tubs polínics era variable, però podia arribar a ser molt alt. És a dir, no és que siguin males polinizadores, si van 1 o 2, van 3, van 4, l'efecte està positiu, segurament. El problema és les densitats. I quan veiem quan passen de 10 i especialment de 20 visites al dia, el qual no és rar, estaven tenint un efecte on estaven inhibint el creixement d'aquests tubs polínics, ja sigui perquè retiraven el pol·len que havia quedat prèviament o perquè estaven danyant els estigmes de les flors. Amb la qual cosa, com tot, quan no té mesura i qualsevol recurs l'utilitza de forma sobredimensionada, sol tindrà conseqüències negatives. I això és un altre dels exemples que reflexa aquesta complexitat. De fet, sí, per rematar, la xerrada només volia com assegurar-vos que no he intentat explicar-vos cap cas d'estudi concret per fer conclusions clares de quin és l'efecte de les plantes o de les espècies exòtiques sobre la xarxa, sinó que és molt context dependent. I el missatge que realment vull transmetre-vos és que si volem entendre els impactes de les espècies invasores, tenim que abraçar aquesta complexitat i intentar entendre tant les relacions directes com les relacions indirectes que pot tenir sobre la comunitat. I tenim molts pocs estudis, per això he anat seleccionant amb comptagotes, perquè normalment ja és difícil medir una sola interacció, és molt més difícil medir les interaccions indirectes sobre la comunitat. Gràcies. Per una pregunta i després les altres podeu fer un altre cafè. Alguna pregunta? Sembla que tenen l'Azelanda que has explicat. Sí. Les espècies aquestes exòtiques o invasives eren gestionades, són gestionades o no? Són... No, són espècies exòtiques a l'ús, com entenem, són espècies que s'han alliberat accidentalment o algunes
a propòsit, però que s'han naturalitzat i que estan... Sí, sí, no tenen cap tipus de gestió. Vale. I tot i així té aquest efecte tan gros? Sí, sí, sí. Sobretot són espècies molt cosmopolites, són alguna espècie de sírfid, com Eristalistena, que t'ho dic a tu perquè sé que els coneixes, que viuen a tot arreu i que realment no els importa aprofitar aquests llocs que estan tan matxacats. Una pregunta ràpida més i anem al cafè. Sí, una mica en relació al tema de l'abella, de la mel. El que ens trobem, i per posar un exemple pràctic en cas de gestió, realment una mica l'abella de la mel s'ha posat com a exemple de la... sembla l'única polinizadora que tinguem en els nostres ecosistemes. Mm-hmm. I fins i tot parlem de l'abella de la mel i s'ha sacralitzat la presència de l'abella de la mel. El que ens estem trobant a nivell de gestió moltes vegades és que els apicultors el que fan és transhumància, carreguen camions amb ruscs d'abelles, algunes vegades buscant la floració d'algunes espècies determinades, altres vegades també ens estem trobant últimament fugint de la presència de la vespa asiàtica, i aleshores arriben a un ecosistema i realment és justament en aquests casos l'abella de la mel el que provoca una alteració brutal en la zona receptora, en aquests ecosistemes de prats, amb molta presència d'espècies d'abelles solitàries, i en aquest cas és un exemple que es dona d'invasió biològica d'una espècie autòctona en uns ecosistemes locals alterats justament per un ús i una gestió d'una espècie que normalment el medi receptor, el propietari que rep aquests camions, se li dona totes les facilitats, ho posa fàcil perquè entén i es ven així que com més abelles de la mel tinguis, millor per la població, pel ecosistema receptor. Sí, jo no volia puntualitzar un parell de coses, el que has escrit té tota la raó, i l'apicultura s'ha vengut durant molt temps com un ideal d'aprofitament sostenible. Jo, en aquest cas, és un tema molt, molt polèmic, perquè clar, hi ha una activitat econòmica darrere, i crec que la clau està en no demonitzar cap espècie i simplement pensar que és una espècie més dintre de la comunitat i que el que hem de fer és tractar les densitats i les abundàncies. És a dir, la via de la mel no és dolenta, el que és dolent és posar densitats artificialment altes en un ecosistema petit i que ja està sota altres pressions. Aleshores, a nivell de parlar amb els apicultors i a nivell de parlar amb gestors de com gestionar això, crec que la clau és amb entendre quines són les densitats que el sistema pot absorbir. I això els apicultors també estan molt més oberts a parlar. Si tu els dius, anem a veure què és l'òptim pel sistema i també per les vostres abelles, que no pas tractar com això és una pressió més, com podria ser els pesticides i posar-los al mateix capsa. Que això no va enlloc més que crear conflicte. Molt bé, gràcies. Passem a la pausa i seguirem a les 11:05 amb la segona part de les jornades. Gràcies.